quins són els objectius a curt plaç que es marques com a coordinadora? A veure, lo principal és enfortir l'organització, tant les estructures locals com comarcals, una major visibilització. Jo penso que durant un temps Esquerra Unida no ha estat tot el visible que hauria d'haver estat. Donar suport també als nostres càrrecs municipals. Nosaltres en aquesta legislatura hem tingut molta presència en els ajuntaments, tindrem molt bons resultats i de fet estem governant en molts pobles del País Valencià, estem fent clares propostes de ruptura democràtica que estan sent fonamentals en els governs de canvi i això és precís també visibilitzar-lo i, bueno, i també pues, bueno, anar treballant de cara a les properes eleccions també en aquesta idea que tenim nosaltres de confluir en altres forces polítiques per a una construcció d'un bloc històric de canvi, perquè el que volem és transformar les realitats. I pensem que aquesta legislatura ha sigut una legislatura de canvis, però que n'hi ha que anar més enllà, n'hi ha que transformar. No? N'hi ha vegades que bueno, pues se queden en el simple canvi de maquillatge i volen anar més enllà. I per això també és important treballar aquestes tres cites electorals sumant. Sumant no només en altres formacions polítiques, sinó també en altres moviments polítics i socials. I ara una pregunta d'àmbit, a lo millor més provincial. M'agradaria conèixer l'opinió de Rosa. Quina és la seva impressió en aquest aparent ressorgiment que s'està produint de projectes, o ho dic bé, macroprojectes urbanístics, que tenen les seves arrels en etapes anteriors a la crisi i que pareix que ara estan tornant a voler imposar-se, a prendre carta de natura? Què opines? Bueno, a mi em sembla molt preocupant, és una qüestió que parla molt sovint en els companys, perquè així precisament tenim, pues, bueno, vosaltres sou un dels afectats, és Borriana, també està Torre Blanca, sí. I, bueno, i a mi això, a nosaltres els d'Esquerra Unida ens sembla molt preocupant perquè pareixia que eren polítiques ja superades. Uh-huh. Estem parlant de l'època de la ratxola, de la bombolla immobiliària, que tots sabem el resultat, no? Bueno, vosaltres teniu ahí Marinador, algú se pot passejar, uh-huh. I ja sabem això que ha resultat. Per tant, que ara, amb l'excusa del patibel i que, bueno, que tens un límit d'anys, pues lo que vulguis és tirar endavant, com és el cas d'ací, 100.000 vivendes, que sabem perfectament que no fa falta, que és una situació que no s'hauria de donar, em sembla molt preocupant. I més preocupant encara que vinga de governs, que se suposa que són d'esquerres, que han estat en contra, moltes vegades en contra d'aquests macroprojectes i que ara siguen els que estiguen donant suport. No? A mi em sembla molt preocupant i espero que al final la racionalitat impere i que se pareixin aquests projectes. Jo crec que tots aquests anys, com deia Rosa, anteriors, abans de la crisi, és evident que el missatge de la construcció, de que mitjançant el totxo anàvem a fer-nos rics, clarament ha fracassat. Estem on estem i hem patit la crisi que estem patint, degut sobretot a que Espanya va invertir tots els seus diners en el totxó. El que no podem fer és tornar una altra vegada a aquesta senda. Esquerra Unida en això sempre ha sigut coherent. Jo, una de les coses que m'encanta d'aquesta formació i és que nosaltres estem en la defensa del medi ambient, en la defensa dels valors naturals i pensem que concretament, per exemple, el projecte que ha fet a Borriana, que és Gol Sant Gregori, ara mateixa, en l'any 2018, no té sentit, no té sentit de dur-lo a terme. Estem d'acord que Sant Gregori està molt abandonat, que allí se podria fer alguna cosa, però no des de un projecte d'un camp de golf i 7.000 vivendes. Pensem que això ara mateixa, tot i que es ven la moto als ciutadans de Borriana a través dels propietaris i dels inversors, evidentment que són els principals interessats en que això es construïsca, de que serà un gran èxit i de que si no és un èxit serà una enorme càrrega per al municipi, nosaltres pensem que això no és aixina, que n'hi ha molt que explicar ahir, que n'hi ha que fer molta didàctica i que n'hi ha moltíssimes altres possibilitats per a Borriana, no és l'única. Què necessita o què faria Esquerra Unida si arribara a tindre capacitat a nivell d'administració municipal? Què faria, home? Fem un resum perquè estem ja quasi fora de temps. Molt senzilla. Lluitar sobretot per la remunicipalització de serveis públics. Pensem que ja toca, que Borriana ja fa molts anys que molts serveis bàsics, com l'aigua de l'Aixeta, que damunt és una aigua que la gent sempre es queixa del sabor i tal, haurien de passar a mans de l'Ajuntament. S'ha demostrat en les remunicipalitzacions que s'han fet, s'ha demostrat que les despeses baixen, que normalment el rendiment és millor i a part és que és un servei bàsic per a la ciutadania. A part d'això, evidentment, nosaltres lluitaríem per democratitzar moltíssim més l'Ajuntament. Falta moltíssima participació per part de la ciutadania. Es va obrir un Consell Social i l'altre dia vaig veure que van fer una modificació del Consell Social a través del BIM
per a que si no n'hi ha quòrum es puguen celebrar les sessions, jo crec que senzillament perquè la gent n'hi va, ja als Consells Socials de Borriana. Aleshores, hi ha que buscar la forma de que això, diguem-ne, arribi més gent, de que n'hi hagi consells sectorials, de que la gent pugui participar, els esportistes, per exemple, en el seu propi consell. Que la gent es responsabilitzi de la seva ciutat. Jo crec que Esquerra Unida portaria un poc les vies per a que la gent pugui participar i fer-se càrrec també de part dels pressupostos d'aquesta ciutat per a democratitzar la vida. L'Ajuntament és de la gent, l'Ajuntament no és una entitat que està ahí aliena a tothom i només estan els regidors dirigint, no, no. L'Ajuntament és una entitat que té que estar a peu de carrer i que la gent pot entrar allí i, evidentment, associant-se, buscant la forma de crear xarxes de participació, dirigir la vida del poble perfectament. Jo crec que en aquest punt Esquerra Unida seria un valor positiu dins de l'Ajuntament. Per fomentar la participació. Mm. Bueno, pues estem ja quasi fora de temps. Ha sigut un verdader plaer conèixer a Rosa, a Gavi ja el coneixia de fa temps. Estic encantada d'estar aquí. I bueno, i desitge que tornes a visitar-nos en alguna altra ocasió. Segur que sí. I que vagi tot molt bé. I gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Gràcies.